l'al·lèrgia? Doncs és simplement una resposta exagerada de la pròpia immunitat davant d'un element extern que entri dintre de l'organisme. Com a específic de què és l'al·lèrgia al pol·len? Doncs el pol·len seria les llavors de moltes plantes que estan en suspensió a l'aire i que ens poden entrar bàsicament per la via respiratòria i provoquen també una reacció de la immunitat. Quins símptomes dona? Sobretot la congestió nasal, la picor al nas, els esternuts, gent que comença a fer molts esternuts, sobretot quan s'exposen en aquests pol·lens, en aquest element extern, picor als ulls, això serien els símptomes bàsicament principals i a partir d'aquí es poden complicar amb altres símptomes que ja serien complicacions d'altres patologies. Com ho diferenciarem d'un refredat? Bé, un refredat comú habitualment pot aparèixer en qualsevol època de l'any. La gent que té al·lèrgies estacionals ja ho saben perquè ho tenen cada any a les mateixes èpoques. En canvi, el refredat és un procés que s'allarga diverses setmanes o mesos, mentre que un refredat comú habitualment dura una setmana, 10 dies i acaba. I els símptomes són molt semblants perquè el nas no pot donar gaire símptomes més. En quant a com el diagnostiquem, primer per la clínica, pels símptomes, però sobretot això, el diagnòstic concret ho hauria de fer més l'al·lergòleg que l'otorrino, perquè el que pot fer l'al·lergòleg és, a través del que se'n diu el prick test, que és allò de les punxadetes que es fan, determinar a quina planta un és al·lèrgic o a quin element és el que desencadena aquestes reaccions i a partir d'aquí podem mirar d'establir un tractament. Com a tractament bàsicament seria els tractaments pel procés agut immediat, amb els estacionals sobretot, que acostumen a durar poc temps. El més habitual és donar, per exemple, en les fases agudes, donar un antihistamínic. Si són processos ja més llargs o són al·lèrgies a altres substàncies que poden estar més presents en l'entorn, com serien els àcars, es poden fer servir els corticoides inhalats en forma d'esprais dins del nas, que el que fan és que bloquegen aquestes respostes i eviten que es posin en marxa. I sobretot el tractament seria intentar la evitació, és a dir, intentar evitar exposar-se a aquests elements. En el cas dels àcars, per exemple, o els pol·lens, és molt difícil. Ens anem a viure en un altre lloc on no hi hagi aquella planta, cosa que no podem fer tots, o els àcars viuen amb nosaltres i per tant és impossible pràcticament esquivar-los.